Bona tarda a tothom. Començaríem ja la sessió extraordinària, que primer el que hem de fer és votar la declaració d'ordinària perquè tingui tractament com a tal. Si recorden, doncs, aquest dijous és festiu, la setmana que ve doncs, ens anàvem molt enllà, sobretot tenint en compte que s'havia de fer un ple abans pel Premi a la Cultura, i per tant doncs, amb els acords de gairebé la totalitat dels grups vam decidir de fer-ho dimarts. El primer que hem de fer és la declaració com a ordinària d'aquesta sessió del ple. Vots a favor de la proposta? Abstencions, vots en contra? Doncs amb els vots a favor de Convergència i Unió, PSC i el Partit Popular i en contra de la CUP, s'aprova la declaració d'ordinària. El següent punt de l'ordre del dia seria la lectura i les aprovacions de les actes. N'hi ha d'haver tres: la del 30 del 10, la del 8 de l'11 i la del 25 del 10. No sé si hi ha cap esmena. Sí, l'acte de la primera acta que tenim, que és el ple de novembre, del 8 de novembre, en la discussió sobre l'urgent, declarar, d'entrar per urgència les ordenances i algunes mocions, no, les deliberacions estan bé, però a l'hora de votar nosaltres vam votar que sí, perquè l'únic que vam fer va ser demanar que no es posessin, però igualment vam votar que sí, perquè nosaltres portàvem una moció també d'urgència i ens semblava que no hauria estat lògic votar que no amb una cosa i amb la nostra sí. No? I llavors vam votar que sí, que s'admetessin, i consta que... Sí, però consta que en la de les ordenances vam votar que sí, ahir vam votar que no, i vam votar que sí. Em sembla recordar que sí. Sí, no, bé, si em permeten, això ho va referit a la declaració de sessió ordinària, que no he pogut justificar el vot. Nosaltres creiem que el festiu que té declarat el Regne d'Espanya per aquest dijous en un principi no hauria de ser la nostra incumbència. Entenem que no és res a celebrar el dia 6 de desembre i també entenem, per tant, doncs, que no és motiu de moure una sessió de ple. Res més. I una esmena a l'acte, en l'apartat de deliberacions de les ordenances, a l'acte del darrer ple, sí, del novembre. En el punt de les deliberacions de les ordenances fiscals, nosaltres vam tenir una acusació per part de l'alcalde que ens acusava de clientelisme polític i volem que consti en acte. Amiguisme i clientelisme polític. Molt bé, doncs si no hi ha cap més esmena amb aquestes consideracions, passaríem a la votació i aprovació de les actes. Vots a favor? S'aproven per unanimitat. El primer punt de l'ordre del dia seria l'extinció del contracte de concessió del servei públic de la ràdio municipal. Aquí vostès, tots vostès, ja han tingut accés a la documentació, han tingut accés a l'expedient. Aquí el que es fa no s'extingeix el contracte, sinó que és un acabament del mateix i acabament de terminis. Per tant, doncs, el que es porta a consideració del ple és la liquidació i es dona termini d'audiència doncs, perquè es presentin les esmenes que es creguin convenients a aquesta proposta i aquest informe d'intervenció. Aquí, com molt bé saben, hi ha un saldo a favor, segons l'informe d'intervenció, hi ha un saldo a favor de l'Ajuntament de 101.187,79 €, el qual, doncs, tenint en compte que durant aquests 7 anys de durada de contracte la inversió que s'ha fet per part de l'Ajuntament és de 202.657,97 € i aquí el que hi ha doncs, en aquests moments és l'acabament del contracte que es va acabar el dia 15 de novembre, si no recordo mal, 15-16 de novembre, i és el que en aquests moments nosaltres portem a consideració del ple. Sí. Senyora Garminia, sí. Nosaltres volíem dir doncs, que Ràdio Berga ha sigut fins ara un mitjà de gran tradició, que ha estat fent una feina de divulgació i de promoció de la ciutat i per extensió de la comarca, que ha sigut, pel nostre entendre, un mitjà equànim, plural i molt actiu i que ho han portat uns grans professionals. De fet, alguns ajuntaments de la comarca doncs, així ho han valorat i han signat convenis de col·laboració, sigui el de Bagà o el de Guardiola o el de Gironella, per exemple, i que ens sap greu doncs, que el nostre ajuntament doncs, no hi veiem la voluntat d'arribar a un acord
en aquest tema. És de les poques ràdios municipals amb un nivell de qualitat com aquest. Segons les dades del baròmetre de la comunicació i la cultura, l'emissora municipal de Berga té 3.000 oients de mitjana diària de dilluns a divendres. Això vol dir que un de cada 10 ciutadans de l'àrea en què es pot escoltar Ràdio Berga connecta cada dia amb l'emissora. És aproximadament un 10% del share o la quota d'audiència, un excel·lent registre i pràcticament inèdit en el món de les emissores municipals. Des de la seva obertura el 2006, els programes de Ràdio Berga han aconseguit diversos guardons atorgats per Ràdio Associació de Catalunya, per Òmnium Cultural, per la Satània Regió 7 i l'Associació Catalana de Premsa Comarcal, a més del Premi Innova de la Diputació de Barcelona a la millor pàgina web d'informació local de Catalunya. Durant aquest temps, totes o gairebé totes les entitats i associacions de Berga i del Berguedà han passat pels micròfons de Ràdio Berga. Més de 200 col·laboradors han participat regularment en els programes de l'emissora i s'han consolidat emissions regulars destinades a col·lectius específics com els nens i les nenes, la gent jove, la gent gran, la immigració, i fan un seguiment exhaustiu de tots els esdeveniments culturals, esportius, com també de la retransmissió, fins i tot d'aquests plens. Nosaltres pensem que al Berguedà no és gaire fàcil trobar casos d'èxit empresarial i pensem que la ràdio en aquest cas ha triomfat dintre del seu sector. Actualment Ràdio Berga té 6 treballadors, entre ells tècnics, periodistes, comercials, i estarem tots d'acord que en els moments que corren qualsevol lloc de treball i la conservació d'aquest és primordial i important. I sobretot si són gent especialitzada com aquesta, són gent formada, són periodistes que difícilment els recol·locarem en un altre sector. L'altre dia es parlava de la fuga de cervells i de que doncs, la gent preparada se'n marxa de la comarca i ens sap greu, però en marxaran 6 més. Vostès han decidit acabar amb la concessió, tot i que hi havia el contracte parlava de que podien ser 7 més 3 anys prorrogables. Nosaltres pensem que les coses que funcionen i funcionen bé no s'han de tocar i menys els temps que corren. Un altre tema és que vulguin vestir aquest acabament de concessió com un estalvi per l'Ajuntament, perquè nosaltres no ho entenem així. S'ha fet una gran inversió en els equipaments de Ràdio Berga i tornar-ho a recol·locar o traslladar i tornar a fer una inversió suposarà pagar-ho dues vegades. També els voldríem demanar que ens informin o que ens donguin una previsió de quins plaços es pot establir per fer el nou concurs i la nova adjudicació, perquè entenem que això pels treballadors, que en aquest cas doncs són els més afectats, és un motiu d'angoixa saber si treballaran un mes o treballaran o en treballaran 3 o en treballaran 5. També els hi direm que estarem molt atents a com es fan les condicions pel contracte nou, que si diem que en aquest cas doncs, la concessionària no complia amb les condicions, també sabem, i així ens sembla que consta, que l'Ajuntament doncs, hi ha una part que no l'ha complert del tot aquest contracte, que és que s'havia de pagar un gerent o un director i tampoc s'ha fet. Per altra banda, també els hi voldríem preguntar aviam si això realment, com sembla, penja de l'IMUC bé, amb quina relació que el convocaran o què passarà, si és que, com ens sembla, doncs això està depenent de l'IMUB, que no hem convocat mai. Res més, només dir això, que el que ens preocupa més en aquest cas són els llocs de treball, que en una època com la que estem, 6 llocs de treball són per valorar.
Bé, creiem que la postura del nostre grup envers a tot el tema de Ràdio Berga és prou coneguda. Des de sempre hem dit que la concessió de la qual penja tota la ràdio és un contracte mal fet, que té problemes. Pensem que és un contracte que fa aigües per tot arreu, com ho demostra el fet que acumula incompliments per totes bandes des de fa un munt d'anys. Finalment, arribat el contracte al seu final, entenem també que aquí el que es vota no és la valoració de la tasca de la ràdio, sinó que el que s'està votant és la simple liquidació d'aquest contracte, i en tot cas correspondrà més endavant doncs, el fet de valorar una possible nova concessió parcial del servei o alguna... No sé, en tot cas li tocarà a l'equip de govern això, no? Pensem també que arribar a un acord amb la base de les condicions de la concessió actual no és viable, perquè, com hem dit, acumula problemes per totes bandes. I també entenem doncs, que és cert que hi ha conflicte, no, no d'interès, però bueno, podríem parlar que sí que la concessionària, òbviament, probablement no està d'acord, no, amb aquesta liquidació. També entenem que hi ha un període d'al·legacions que el podrà complir, però ja d'entrada, per exemple, no veiem clar que la concessionària pretengui doncs, penjar com una despesa de l'Ajuntament el fet de que no s'hagi pagat aquest director, que nosaltres sempre hem demanat qui fos. Això no eximeix la concessionària de tenir el seu director pel seu personal. No? En tot cas, per tot plegat, com hem dit, això aquí el que estem votant és la liquidació d'aquest contracte, i en un principi nosaltres votarem a favor amb la salvedat doncs, que sí que es demostressin que aquests desacords que manifesta la concessionària fossin certs, doncs evidentment tirarem enrere, no? Com ens tocaria fer si és un error. Sí, jo crec que en aquest cas s'està parlant aquests dies, s'ha parlat dels mitjans de comunicació, sobretot la tasca de Ràdio Berga. Crec que el que estem votant aquí són coses diferents. Una cosa és la tasca que ha fet l'equip de Ràdio Berga, el qual aprofito per felicitar, que han fet una tasca molt bona durant aquests anys a nivell informatiu, i és una feina molt important per aquesta comarca i per aquesta ciutat, que tothom pugui estar ben informat de la tasca que fem des d'aquí a l'Ajuntament o des de qualsevol notícia que pugui succeir al nostre municipi. Per tant, felicitar a l'equip que ha treballat aquests anys amb Ràdio Berga, amb el qual també he tingut el gust de col·laborar, i han fet una feina molt bona. D'altra banda, el que avui estem votant aquí és una cosa diferent, és la liquidació d'aquest contracte que entenc, o d'aquesta concessió, perdó, d'aquesta concessió que realment va néixer morta, perquè dona problemes des del dia 1, des del primer dia dona problemes, des del primer dia incompliments. I llavors sembla que al llarg dels anys també, perquè l'any 2009 sembla ser, segons l'informe, que s'arriba a un acord per començar des de zero, que vostè ja era alcalde, senyor Gendeu, l'any 2009 s'arriba a un acord i amb tot i amb això hi continua havent-hi després incompliments per les dues parts, segons sembla, cadascú fa les seves al·legacions. Però en aquesta liquidació, si l'any 2009 s'arriba a un acord per començar a zero, com és que en aquesta liquidació es reclamen factures de l'any 2006, 2007, 2008, si el 2009 s'arriba a un acord per començar des de zero? Els seus acords no tenen cap tipus de validesa, o entenc que una a la cara vol dir una cosa i després quan es gira la gent o les empreses passa una altra. També veig que en aquesta liquidació hi ha reclamacions de factures de l'any 2003 i 2004, quan realment la concessió no havia ni començat, cosa que sí que m'ha deixat bastant perplex, per tant no entenc gaire aquesta liquidació. I també volia fer referència, lligat amb això, que totes les concessions o part de les concessions que tenim aquí a l'Ajuntament acaben sempre al jutjat. Per aquesta concessió, que jo sàpiga, doncs han acabat el jutjat les dues parts, tant Ajuntament com empresa, com ha passat amb altres concessions. Jo crec que el que hem de fer aquí és arribar a acords, perquè al final el que acaba perjudicant és els ciutadans de Berga. En aquest cas, doncs, si no tenim el servei de ràdio, doncs és un perjudici informatiu per als ciutadans.
I de cara al futur, nosaltres doncs, també demanem que s'esmeri una miqueta el que és els detalls de la concessió i es facin les coses d'acord amb la llei, perquè després ens passen aquestes coses. Ens toca anar al jutjat i les coses s'acaben doncs, embolicant com fins ara i acaben amb resultats no desitjats. Segons sembla, no sé quines són les perspectives de l'equip de govern, perquè bueno, alguna vegada poder se'ns n'ha fet 5 cèntims, però del que ens ha dit, de que poder es treuria, o la intenció era treure llegat el servei de ràdio amb televisió per internet, doncs nosaltres ja a dia d'avui li avancem que no ens sembla bé. Creiem que ha d'anar per separat, una cosa és televisió i una altra és ràdio, i les coses com més senzilles, doncs molt més clares, i ens evitarem en altres situacions. Li poso exemples de concessions que tenim aquí a l'Ajuntament, que s'han intentat barrejar en altres casos, eren béns immobles diferents, doncs ha portat que acabem un judici que ja veurem com acaba, i demanem que en un futur no acabin també així les noves concessions. Per tant, votarem que no a aquesta liquidació. Bé, ja per tancar el tema, aclarir que la Ràdio Berga no tanca, que el que és, com molt bé s'ha dit, el que no s'està discutint, si la qualitat del contracte i la qualitat del servei és una o l'altra, sinó que el que acaba, que es acaba un contracte, i el pas previ per iniciar un nou contracte, com molt bé s'ha dit, que hi ha hagut incompliments i que des del primer moment aquest contracte ja neix amb molts incompliments, doncs llavors no té sentit que renovi automàticament. Per tant, això el que sí que s'ha de fer i el que marca la legislació vigent és, un cop extingit i acabat el contracte, fer-ne un de nou. I això és el que es vol fer. I en quants terminis, la nostra intenció és, ja en aquests moments, doncs, des de tècnics de Diputació de la Xal, estan treballant per fer el nou plec de clàusules, al qual doncs, tots els grups, i com si no recorden malament, em sembla que els hi vaig comentar amb una junta de portaveus, als quals doncs, teníem interès de que tots els grups fossin partíceps a l'hora de valorar la nova concessió, però no una concessió de gestió directa, sinó que s'ha de fer segons la legislació vigent, que ja en aquell moment no es va fer segons la legislació vigent aquest nou contracte. Per tant, això s'hauria, es farà, i seran tots convidats per donar-hi el màxim de transparència possible en aquest sentit. Per tant, terminis, la nostra intenció és el més aviat possible, aviam si tècnicament és possible el ple de gener iniciar ja el procés de la nova licitació de continguts, si és possible, i la nova licitació no, sinó la fórmula que nosaltres, tots els grups de l'Ajuntament, no només l'equip de govern, acordin de que gestioni aquest servei. Per tant, és el que proposem. El tema de que si la liquidació està ben feta o no està ben feta, si hi ha factures o no hi ha factures, de que hi haurien de ser, que si es va fer una posada a zero, aviam, aquí el que es va fer el 2009 va ser una preliquidació del que hi havia hagut, però tot i així hi continuen havent factures, i continuen havent coses. Inclús l'Ajuntament va assumir factures en aquest últim pagament de proveïdors que s'haguessin pogut compensar, però amb el pagament aquest, amb el Real Decret Llei de Pagament de Proveïdors, doncs aquí l'Ajuntament va pagar una quantitat de factures en aquest cas. Per què? Perquè també doncs, la llei també ens obligava a assumir-les. Per tant, des de l'Ajuntament s'han fet, creiem i entenem, que s'ha donat compliment al que diu el contracte en aquest sentit. Per tant, s'obre un període d'al·legacions, si les coses no són correctes i no estan bé, doncs els regidors de la CUP també han dit que rectificarien. Nosaltres, des de l'equip de govern, si es demostra que aquí hi ha hagut errors i que la cosa no està bé, doncs també rectificarem, no hi tenim cap mena de convenient, tant per part dels polítics com també per part dels tècnics, si aquests errors hi són. Per tant, també li recordo que aquesta concessió, si acaba el jutjat, és perquè un tercer que se sent afectat és qui la porta al jutjat, no és cap de les dues parts que estem contractuals, que formen part del contracte. Per tant, això és el que ha passat en aquest sentit. Per part nostra és això, que quedi clar que no es tanca Ràdio Berga, i el que es fa és un inici d'un nou contracte, que en aquest moment és el que la legislació i la llei obliga i demana que es porti a terme en aquest sentit. Per tant, aquesta és la proposta que nosaltres portem al ple i és la que portem a consideració de tots els grups. Sí, em permet, el tema de l'IMUCB, Això és el que, això si se'n recorda, vam estar parlant inclús nosaltres amb els grups, amb la penúltima reunió de portaveus, que hi hauria una proposta, i és això el que també s'està treballant a través de la Xal, perquè la llei, si volem continuar tenint, i això ja hi era fa 7 anys,
la ràdio municipal ha de ser gestió directa de l'Ajuntament, si no, no té sentit les emissores locals. I això ens ho diuen des del CAC, ens ho diuen des de la Xal i ens ho diuen en tots els sentits. Llavors, és el que hem de trobar i hem de buscar aquesta fórmula directa, aquesta gestió directa, com ha de ser i qui l'ha de fer. Si l'IMUC ve o l'ha de fer a través d'un ens autònom municipal o és el que dèiem. Tots els grups hi hem d'estar d'acord perquè no ens trobem d'aquí 4 o 5 anys que tornem a tenir la mateixa problemàtica que tenim en aquests moments. Doncs passaríem a la votació de la proposta. Vots a favor de la proposta? Vots en contra? Doncs amb els vots a favor de Convergència i Unió i la CUP i els vots en contra del PSC i el Partit Popular s'aprova la proposta. El següent punt de l'ordre del dia és la... És el Premi de la Ciutat, és que l'he grapat aquí. És la proposta de Premi de la Ciutat a la Cultura 2012, en el qual jo dono la paraula a la regidora de Cultura de l'Ajuntament de Berga, senyora Caral Calderé, perquè ens exposi com va anar el procés i a qui es proposa. Sí. Reunits el 9 de novembre del 2012 a l'Ajuntament de Berga, representants de les entitats culturals, per tal de decidir, a partir de les propostes rebudes per part d'entitats i de la ciutadania de Berga, el candidat o candidata al Premi Ciutat de Berga a la Cultura 2012. Un cop valorades les propostes, els assistents acorden per consens proposar el senyor Jordi Cussà i Balaguer com a candidat a Premi Ciutat de Berga a la Cultura 2012. Parlo una mica de Jordi Cussà. En Jordi Cussà i Balaguer neix el 18 de gener de 1961. De ben jove destaca per la seva afició als escacs, assolint alguns trofeus en aquells anys. En la seva adolescència primerenca el trobem a l'agrupació teatral La Farsa i Els Pastorets. El 1978, amb tres amics més, funda Anònim Teatre, amb els que ha mantingut viva la seva presència al món del teatre fins avui. Sovint, Anònim Teatre ha estat la plataforma des d'on fer conèixer alguns dels seus textos dramàtics. Del teatre fa el salt a la narrativa, esdevenint un dels més significats autors berguedans contemporanis. Des de Cavalls salvatges, publicat l'any 2000, fins a Contes del bé i el mal, presentat aquest mateix any, ha vist publicades més d'una dotzena d'obres. El seu domini de la llengua anglesa l'ha convertit en un bon traductor, havent fet possible que puguem entendre i llegir un bon nombre d'obres d'importants autors de la nostra pròpia llengua. Entenem que, per tot plegat i pel seu activisme cultural continuat des d'Anònim Teatre, es fa mereixedor del nostre reconeixement amb el Premi La Cultura 2012. Hi ha cap intervenció? Sí. Des del nostre grup ens alegrem molt del Premi 2012 que recaigui sobre la figura de Jordi Cussà, una gran elecció. Per la seva trajectòria literària, per la seva trajectòria teatral, el Jordi és un home de cultura majúscules. Em sembla que encara no ens hem adonat del que representa el Jordi Cussà per la literatura catalana i crec que potser no se li ha fet prou justícia. Aquest petit reconeixement des de la seva ciutat és del tot merescut, i més quan el Jordi ha fet gala del seu bergadanisme, no sé si això. En la seva obra, Jordi Cussà roman fidel a la riquesa lingüística del català de Berga i del Berguedà, introduint-hi propostes innovadores de creació pròpia o agafades de la vida. En altres paraules, Cussà crea un llenguatge realista propi quan li falla el català col·loquial convencional. Així ho expressa Matthew Tree sobre la primera novel·la del Jordi, Els cavalls salvatges, i que doncs, hem trobat molt encertat. M'agradaria acabar amb el final de la seva primera novel·la, Cavalls salvatges, perquè potser per ser la primera i la més... Jo penso que és la més viva, no sé, potser la més coneguda i també la que va marcar més la seva obra. L'eternitat és tot el que ens queda per compartir, estimat Alexa. L'eternitat d'un silenci teixit de sons i ecos de vida inorgànica, que malgrat la constant mutació
mutació i la progressiva desaparició dels miratges de la memòria particular i col·lectiva t'honora i t'acompanya vers el país dels cavalls salvatges. Felicitats i enhorabona al Jordi Cussà. Bé, des del nostre grup també celebrem l'elecció de Jordi Cussà i també volem com a grup felicitar-lo i, si se'm permet, doncs, personalment com a company de feina seu en moltes ocasions i com a persona que ha tingut la sort de treballar amb ell, fins i tot amb Anònim Teatre, doncs vull expressar la meva especial satisfacció i vull dir que crec sincerament que els berguedans som uns privilegiats de tenir un artista de la talla del Jordi entre els nostres veïns i que és una persona que terres enllà, quan n'he parlat, m'ha fet sentir orgullós de ser de Berga. Moltes gràcies. Felicitar el senyor Jordi Cussà per aquest premi, per la seva obra i la seva trajectòria, i estem molt contents de que aquest premi, doncs, una vegada més, doncs, sigui motiu de trobar-nos avui aquí i reconèixer el mèrit de gent que difon la cultura berguedana. Molt bé, doncs passarem a la votació. Vots a favor de la proposta. S'aprova per unanimitat. I ara sí, doncs, que consti en acta la felicitació per part de la corporació un cop acordat otorgar el Premi a l'Escultura de Berga 2012 al senyor Jordi Cussà i Balaguer, doncs que consti en acta aquesta felicitació de tota la corporació. I aprofito per convidar-los a tots el diumenge a les 6 de la tarda a l'entrega del Premi, a l'acte d'entrega del Premi. Següent punt de l'ordre del dia seria el tema de la moció presentada per l'Assemblea Nacional Catalana, però ja hem parlat abans que ho faríem després, com que la presentaran també els membres de l'Assemblea, doncs ho faríem a la moció després. I passaríem ja al que és la resolució d'al·legacions presentades pel que fa referència als locals del carrer Mossèn Huc, números 11, 13 i 15 i Ronda Moreta, d'aquí a l'edifici del Mercat Municipal. Aquí, si recorden, va ser l'últim o penúltim ple, no ho recordo bé, es va iniciar la incoació de l'expedient, es va donar un termini d'al·legacions, es va inclús fins i tot prorrogar aquest termini perquè hi hagués temps de consultar i de presentar les al·legacions, i un cop vistes les al·legacions presentades es detecta que aquestes no són suficients, i a partir d'aquí el que sí que es diu és que, i el que es demana és donar l'oportunitat que l'actual concessionari, si hi ha un moment que això considera que no s'actua correctament, té el dret d'anar a la jurisprudència, no per l'Ajuntament, sinó per qui al seu inici li va vendre aquest local. No sé si hi ha cap intervenció en aquest sentit. Sí, sí. Senyor Camps. Sí, bé, nosaltres hem mirat tot l'informe, és bastant complex i veiem que un dels problemes que hi trobem és que la cessió que es va fer per part de la constructora del mercat cap a l'Ajuntament potser no és gaire fàcil d'entendre, i ens agradaria només saber si estem segurs que no hi ha algun paper que s'hagi perdut, perquè sembla que la discrepància és amb l'ús del local, que llavors si hi hagués algun paper de la cessió que s'hagués traspapelat amb aquests grans arxius que tenim en aquest Ajuntament, doncs... No, la discrepància està que el problema està que és un bé de domini públic, és una finca única i no segregable. Llavors aquí no, en cap moment es va elevar... Sí que sembla ser que hi ha un document privat entre les dues parts, que en cap moment aquest document privat s'eleva públic, que és, i s'escriptura a aquest local, primera, perquè no es pot fer, perquè és una finca única, indivisible, i llavors, doncs, a partir d'aquí, en aquests moments, l'Ajuntament el que manté és la seva part de patrimoni, i per això es va iniciar aquest expedient, si hi havia alguna cosa que no es detectava. També el que es va demanar al seu moment que es presentés la documentació corresponent perquè es pogués justificar això, i sembla ser, doncs, que no compleix el requisit segons els informes i segons se'ns diu de... no justifica aquesta... Només era una pregunta, per a més a més, perquè com que això pot semblar que pot anar via judicial, que ens acabés afectant un altre cop amb alguna cosa, i no, si ja n'estem segurs, doncs evidentment votarem que sí. Aquí l'assessoria jurídica de l'Ajuntament ho té molt clar. Bé, nosaltres celebrem que una acció que vam iniciar nosaltres per intentar recuperar un espai públic usurpat il·legítimament retorni a l'Ajuntament,
per la nostra part podem garantir que en el seu moment vam mirar fil per randa, document per document de l'expedient per assegurar-nos que no hi havia cap... que això no era així. Sembla que pel que entenem només es pot derivar d'un tracte privat del qual no hi ha proves i per tant esperem que es resolgui com més aviat millor i ja que l'Ajuntament deixa la porta oberta a exigir responsabilitats de danys i perjudicis, com que entenem que realment hi ha danys i perjudicis que s'han patit per part de la comunitat, o sigui que n'ha sigut víctima l'Ajuntament i per tant el conjunt dels ciutadans de Berga esperem que s'iniciïn aquests tràmits també com més aviat millor. Doncs passaríem a la votació. Vots a favor de la proposta? S'aprova per unanimitat. Els següents punts de l'ordre del dia, dic els següents, que són les aprovacions de les ordenances tipus tant d'intervenció, ho dic per si es vol entrar en debat, les ja les votarem per separat, però si es vol entrar en un debat les podrem discutir totes dues. Una és l'ordenança tipus que es presenta i que s'aprova per la Diputació, que és dels espectacles públics i activitats recreatives, i l'altra és la de intervenció municipal ambiental de seguretat i de salut pública. Això són ordenances tipus que el que es tracten, doncs, i l'objectiu que tenen és unificar criteris a nivell del país, arreu, i que doncs, els ciutadans, els usuaris que demanin aquestes activitats, doncs, també se'ls facilitin les tasques de gestió i de tramitació, sobretot pel que fa referència a llicències d'activitats o llicències d'ocupacions o els que correspongui al que fan referència a aquestes ordenances. No sé cap intervenció. Senyor Camps? Senyor Camps? Bé, és una evidència que el que se'ns proposa amb aquest punt de l'ordre del dia és avançar vers una correcció d'un defecte importantíssim que estem patint des de fa 5 segles. No? L'estat espanyol és un exemple claríssim de l'estat que ha fet de la burocràcia doncs, la seva principal activitat econòmica i entenem que actuacions d'aquest tipus lluiten per corregir doncs, aquesta disfunció que ja estem patint. No? El que passa que, per altra banda, això també ens genera dubtes, no? Perquè pel fet de ser unes ordenances tipus vol dir que en un principi són un paquet tancat que no admeten de cap de les maneres doncs, cap tipus de modificació de res. I també entenem que aquest fet doncs, atenta contra un principi que creiem que és essencial, que és el de l'autonomia dels ens locals. No? De fet, el fet de firmar una ordenança tipus, el que estem fent és cedir capacitat de decisió, en aquest cas pel que fa als espectacles públics i en temes de mediambientals i de seguretat i salut pública, i estem cedint aquesta capacitat de decisió perquè simplement ens acollim a un tipus d'ordenança que no podrem tocar en el futur si no sortim del sistema aquest de la finestreta única. En tot cas, també creiem que en ple segle XXI un tema com aquest que acabarà sent una base de dades creiem que hauria d'estar preparat, si més no, per admetre que aquestes ordenances poguessin tenir variacions que fossin produïdes doncs, per adaptar-les a la realitat local de cada municipi. Com que creiem que això que ens genera aquests dubtes i malgrat entreveure que la finalitat del que es proposa és positiva, nosaltres així i tot hi votarem en contra. No? De les dues? Sí? Val. Doncs passaríem a la votació de la proposta. El primer punt seria, bueno, ja les votem totes dues, perquè se'ls ha dit el vot és el mateix, ja les votem totes dues en un paquet i vostè ja ho arreglarà a l'acte. Doncs vots a favor de les propostes de les dues ordenances? Vots en contra? Amb els vots a favor de Convergència i Unió, el PSC i el Partit Popular i els vots en contra de la CUP, s'aproven aquestes dues ordenances tipus. Els següents punts de l'ordre del dia, que són el que fa referència al tema d'Invergatur, el que fa referència a la moció presentada pel grup de la CUP de declarar Berga ciutat lliure de circs amb animals, i a la moció que presentarem conjuntament PSC, Convergència i la CUP
sobre el que fa contra l'esborrany de la llei orgànica de millora de la qualitat educativa que es va tenir coneixement ahir a la tarda, doncs hauríem de votar l'urgència i la inclusió de l'ordre del dia. Vots a favor de la inclusió a l'ordre del dia? S'aprova per unanimitat. El segon punt seria, segons l'informe de secretaria, el que fa referència a l'últim ple que es va desestimar la donació de compte i de la contractació d'arrendament de les aules de l'Eulari del carrer Sardana 24. Aquí es van presentar al·legacions, es va seguir el procediment que s'havia de seguir segons l'administració concursal, i en aquests moments el que s'està fent és donar per feta la comunicació prèvia del contracte d'arrendament i llavors doncs, se segueix la legalitat corresponent. No sé si hi ha cap intervenció. Sí, de fet és una mica el que comentava l'alcalde, no? Que en el passat ple desestimàvem i ara els donem la raó. De fet, si es mira l'informe de secretaria, si se'ls ha de donar la raó legalment és perquè en aquesta concessió en un principi no estava contemplat que es poguessin arrendar les aules, però el ple del febrer del 2008 l'Ajuntament de Berga, a proposta de l'equip de govern i amb el suport de totes les formacions polítiques excepte nosaltres, demanaven que es permetés el subarrendar. En aquell moment nosaltres dèiem que ja estaven incomplint, que a més no es podria legalment modificar les concessions, no se'ns feia cas i s'acceptava. Per tant, ara legalment ells sí que poden arrendar, per tant presenten tots els papers i no ens queda altre que dir que sí, perquè si els diem que no, tenen un armament en contra de l'Ajuntament en aquest procés judicial. Per tant, nosaltres no ens queda altre que votar-hi a favor, malgrat recordar que si en el febrer del 2008 no s'hagués permès aquest arrendament, ara no estaríem discutint això. I res, esperem que realment això s'acabi com s'hauria d'acabar, que és que paguin el que deuen, que paguin els seus crèdits a l'Institut Català de Finances, i que tornin les claus a l'Ajuntament. Bé, si en aquell moment es va aprovar aquella proposta i aquesta esmena va ser perquè un dels objectius que teníem des de l'equip de govern d'aleshores, com també els altres grups, era facilitar al màxim la viabilitat d'aquesta concessió, que en aquell moment sí que es preveia difícil, però sí que s'havien d'extingir tots els recursos i totes les possibilitats perquè aquesta concessió fos viable. Bueno, si em permet, en aquell moment ja estava en procés d'incompliment, que vostè reconeix en les deliberacions, i legalment no es podien modificar concessions. Només recordo que en aquell moment no es va decidir el que es va decidir. Sí, però sí, repeteixo, facilitar la viabilitat de la concessió. Passaríem doncs a la votació. Vots a favor de la proposta? S'aprova per unanimitat. El següent punt de l'ordre del dia és una moció presentada pel grup de la CUP de declarar Berga ciutat lliure del circ amb animals. Dono la paraula al representant, el senyor Francesc Rivera, que ens exposarà. Bé, com explica el títol d'aquesta moció, és per declarar la ciutat de Berga lliure de circs amb animals. És per una simple qüestió d'intentar doncs, evitar les conductes que es produeixen amb crueltat i amb menys teniment cap als drets dels animals i entenent doncs, que els animals també són éssers que pateixen i que els humans no tenim per què entendre que tot el món està al nostre servei estricte per disfrutar-ne peti qui peti. No? És una moció que no només no són pas pioners aquí a Berga, sinó que les ciutats més sensibles, ja no dels països catalans, sinó d'arreu del món, doncs estan aprovant i entenem que dignificaria no només la vida dels animals, sinó que diria molt també de nosaltres com a persones. Els acords que es proposen és manifestar el compromís de l'Ajuntament de Berga amb els principis ètics, socials i mediambientals i amb el respecte a no causar patiment als animals, ja siguin domèstics, de companyia o salvatges, declarar que aquest Ajuntament és contrari a l'exhibició d'animals salvatges en circs que es trobin de manera permanent o temporal en el nostre municipi, amb independència del lloc de residència de les persones propietàries o possessors d'aquests animals, no permetre la instal·lació a Berga de circs amb animals salvatges encara que aquests no participin en l'espectacle com forma de garantir la seguretat ciutadana i possibles escapades, i notificar aquest acord a l'Associació Animalista Libera, de la Fundació Franz Weber i a la Federació i a l'Associació Catalans de Municipis i al Govern de la Generalitat. Bé, no sé si hi ha cap intervenció, senyor Camps. Bé, nosaltres estem totalment d'acord. De fet, ens va passar una cosa curiosa, és que volíem presentar la mateixa moció per aquest ple, però els companys de la CUP es van avançar unes poques hores i llavors, bé, ens afegirem a la proposta. Sí que volia comentar un parell de coses que
Aprofitant la benintesa que parlem del circ, m'agradaria saber que ja que l'any 2008 vam aprovar una moció que ens vam adherir a les ciutats amigues del circ, m'agradaria saber què s'ha fet des de llavors, perquè hi ha un seguit d'activitats per promocionar el circ i... Sí, però hi havia, i això forma part de la ciutat Amigues del Circ, era un registre que tu feia la mateixa Generalitat, i em sembla que el registre de la Generalitat en aquest moment no sé si es va ampliar. A la pàgina web apareixem com com a ciutat activa, i de fet hi ha algunes que han engegat activitats i se les publicita, però a Berga no sembla que sigui. Sí, però estàvem a la llista de la Generalitat, hi figuràvem, però... no hi acabàvem de formar-ne part, perquè feien falta un perill de requisits, un seguit de coses que no donàvem compliment en aquests moments. Bé, doncs si podem complir els requisits i començar a fer activitats, estaria bé. Ho farem. I llavors una altra cosa, ja aprofitant la moció, sí que potser hauríem de modificar algun tipus d'ordenança per poder donar compliment en això, perquè no sé si... Això, a l'hora de donar permís... El regidor de Guardaixó ho té en compte i ho té present. Val. No, perquè abans de començar el ple dic que aprovant aquesta moció haurem de modificar un parell d'ordenances. Sí, López Noguera. Sí, jo en aquest sentit volia explicar una miqueta el sentit de la nostra votació. Nosaltres ens abstindrem en aquesta moció no per no compartir el sentit de la moció del que aquí s'expressa, però com que estem al ple de Berga i al final hem de cenyir-nos i mirar els casos de Berga que es present, que és on ens toca decidir, sí que creiem o penso que votar això avui que sí, cosa que podem compartir tots i pot estar molt bé, però d'aquí un temps, segons tinc entès, hi ha un projecte que es diu el Parc de la Natura, que també estarà al nostre municipi, que també hi haurà animals salvatges, segons tinc entès. A mi em sembla que legalment això es pot votar que sí i es pot compartir, però el que no és moral és dir els animals salvatges del circ no, però llavors amb una instal·lació que produeix beneficis pel municipi sí. Per tant, en aquest sentit, nosaltres aquell projecte doncs, en el seu el veiem bé i veiem bé que es faci, però el que no veiem clar és ara dir que no, que es respecten i d'aquí un temps doncs, demanar que sí perquè es produeix beneficis pel municipi. En aquest sentit, ens estendrem a la votació. Molt bé. No sé si vol contestar alguna cosa, sí. Contesti, però després sí, contestarem nosaltres. Jo voldria dir que precisament pel fet aquest de assentar aquest precedent ens trobarem doncs, amb un conflicte de coherència si algú pretén que s'instal·li aquí a Berga algun puy de fou, algun parc de la natura, alguna cosa on es maltractin animals, amb la qual cosa nosaltres seguirem en contra. Per tant, precisament per nosaltres és un bon precedent perquè entenem de que un animal no s'ha de maltractar i no se l'ha de fer patir, tant si està en un circ com si està en un espai més estable per molts previsions de grans guanys que pugui tenir algun concret. I per tant, a nosaltres ens sembla que és un bon precedent per oposar-nos a que hi hagi animals salvatges en qualsevol condició o en qualsevol àmbit a la nostra ciutat. Digui, sí, ja tancaré jo. Jo em volia afegir una mica, però jo entenc que sempre estarem en contra de qualsevol instal·lació que maltracti els animals. Per tant, exigirem que qualsevol instal·lació que es vulgui situar a la nostra ciutat no maltracti els animals. I les del circ en particular, és conegut que la situació dels animals no és bona. Per tant, podem assegurar que en els circs hi ha el que es diu el maltractament. Per tant, per això es prohibeix. En el parc de la natura, si mai es vol fer, s'haurà de veure. Si hi ha maltractament als animals, doncs no haurem de deixar-lo fer. Si és respectuós, doncs sí, entenc jo. Bé, una mica, el nostre vot serà afirmatiu aquest, i també estem completament d'acord amb el Parc de la Natura, i els hi avanço ara en aquests moments. I també els hi avanço que el Parc de la Natura no necessàriament hi haurà o hi ha d'haver, perquè de moment no desconeixem quins tipus d'animals hi haurà allà en captiveri o quins animals hi pot haver, si és que n'hi ha. El que sí que li puc dir i li puc explicar al senyor Rivera, perquè moltes vegades parla de puy de fu i poder se'n parla des de la desconeixença, perquè en aquest cas, doncs, Puy de Fu,
el que fan, o fan moltes vegades, és la cria, la recuperació inclús d'animals i d'espècies autòctones, i vull dir, més que tot de tenir animals en captiveri, el que s'està fent doncs, és promocionar i la difusió d'aquests animals. I una mica els objectius que s'han parlat i que s'han treballat i pel que tenim coneixement a l'espera del document definitiu, el master plan que hi pugui haver d'aquest parc de la natura, és aquesta, la de promoció, la de cuida, la de cria d'espècies autòctones, inclús algunes en perill d'extinció. No es tracta de muntar un zoo d'animals aquí a Berga, sinó que el Parc de la Natura té de fer i ha d'anar un pas més enllà que tot això, a part de que hi puguin haver espectacles, que hi puguin fer determinades coses, que no necessàriament hi ha d'haver animals. Només faltaria, però s'ha d'haver l'espera, i com ho deia el representant del grup del PSC, el maltracte d'animals no creiem que tinguin cabut en aquest parc, ni tampoc creiem que els promotors que en aquests moments hi estiguin treballant el puguin fer, si aquest sigui el seu objectiu. Bé, sembla molt bé. Jo l'únic que voldria aprofitar l'avinentesa és com que sembla que hi ha una, encara que no hi deu haver un projecte definitiu, com que hi ha una base d'informació prou important, ens agradaria que en la mesura que fos possible se'ns fes conèixer com més aviat millor. Bueno, informació és a l'espera de la redacció i elaboració del master plan. És això. Vull dir, ja no hi ha res més. D'acord. Bueno, en tot cas, com més aviat millor. Sí, quan es tinguin, no pateixin que els hi farem arribar, perquè a més s'ha d'aprovar en ple. O sigui que no sé si hi ha més intervenció. Doncs passaríem a la votació. Vots a favor de la proposta? Abstencions? Doncs amb els vots a favor de Convergència i Unió, PSC i la CUP i l'abstenció del Partit Popular, s'aprova la moció. La següent moció que presentem als grups de Convergència i Unió, el Partit dels Socialistes i la CUP, és la que fa referència a l'esborrany de llei orgànica de la millora de la qualitat educativa coneguda i presentada pel senyor Bert, en el qual doncs, vol relegar el català com a quarta llengua. El que dono és la paraula al representant de la CUP, ja que han tingut la feina de redactar-la, doncs, que la defensin i l'exposin. Qui redacta defensa? Com que la firmem conjuntament tres formacions polítiques, el que faré és llegir-la, no? Perquè queda més clar el què. Moció del Convergència, Socialistes i la CUP en contra de l'esborrany de llei orgànica de la millora de qualitat educativa, l'OMCE. Atès que el ministre d'Educació, Cultura i Esports, José Ignacio Guer, presenta les autonomies aquest dimarts a la tarda l'avantprojecte de llei de la reforma educativa, atès que el projecte de llei orgànica vol convertir el català en quarta llengua a l'escola, atès que el projecte preveu que els pares puguin escollir la llengua vehicular i en el cas de que no s'ofereixi l'opció castellana en centres públics es puguin accedir a centres privats amb les despeses a càrrec de la Generalitat, atès que el projecte preveu que els alumnes podran obtenir el títol d'ESO o batxillerat sense necessitar el català ni tan sols examinar-se'n, atès que el projecte d'ús de llengües cooficials com el català quedarà reduït algunes assignatures a un concepte tan arbitrari com a proporcions equilibrades segons l'esborrany, atès que aquest text ha estat amagat i un cop fetes les eleccions ho han comunicat, atès que el ple de la corporació ja ha manifestat la seva voluntat democràtica d'obrir el procés per la independència de Catalunya davant els atacs constants de l'aparell de l'estat espanyol, es constata que la mencionada independència no constitueix tan sols una necessitat, sinó que esdevé una urgència. Demanem al ple de la corporació l'adopció dels següents acords. 1. Mostrar la indignació i el rebuig del ple de la corporació davant la proposta de llei orgànica a l'OMCE que suposa un atac frontal als drets més elementals del poble català. Així mateix, el ple considera que no és admissible que el govern espanyol converteixi la seva ineptitud per resoldre un conflicte polític en una nova agressió contra els drets dels nens i nenes del País Valencià, Illes Balears i Catalunya. És inacceptable que els drets dels infants siguin víctima de la impotència del nacionalisme espanyol. Segon, instar el Parlament de Catalunya a rebutjar el projecte de llei orgànica l'OMCE davant la certesa que la defensa de la llengua no pot esdevenir sota cap concepte matèria de negociació. 3. Manifestar el suport de la model d'escola catalana en llengua i continguts, així com a tota la comunitat educativa, per tal de que continuï aplicant-lo, si cal, ignorant aquesta llei espanyola. I 4. Comunicar els següents acords al Parlament de Catalunya, al Parlament de les Illes Balears, al Parlament Valencià, al ministre d'Educació del Regne d'Espanya i al secretari general de la UNESCO.
El que poder, ara llegint, poder fora bo també fer-ho arribar al govern de Catalunya, no només al Parlament, perquè és interessant, perquè més tenint en compte que la consellera d'Educació en Funcions avui ha dit doncs, que ella regiria el que diu la llei d'educació catalana, doncs també fora bo que el govern tingui coneixement, no només els grups del Parlament. Sí, nosaltres, doncs, com bé hem dit, ens hem afegit a la vostra proposta perquè un atac així frontal a la llengua pensem que no es pot permetre i amb un ple doncs, que s'ha donat el Premi a la Cultura a un gran poeta i un gran literat, és evident que l'hem de defensar fins a les últimes. Senyor... Nosaltres, evidentment, votarem que no per no compartir la moció que s'ha presentat. I segon perquè, bueno, tampoc és un tema municipal, jo pensava que ara que ja s'han fet grans i tenen representació al Parlament ens lliurarien aquí a la ciutat de Berga de tinguer de parlar de coses que no ens pertoquen, però bueno, és igual, veig que continuem igual, passa res. I per defensar una moció, crec que, home, en tot cas podien haver esperat a que hi hagi la redacció de la llei, no que n'hi ha un esborrany i una versió donada per la consellera d'Educació, la senyora Rigau, que veiem les poques ganes que té d'arribar cap a acord, que aquesta mateixa tarda ha sortit corrents de la reunió per arribar a un acord sobre la mateixa llei, sobre el mateix projecte. Per tant, votar que no a un projecte de llei, en principi això tampoc correspon al ple de Berga. Una mica en defensa de la consellera, escolti'm, voler arribar a un acord d'una cosa que et relega la teva llengua pròpia, que te la tracta com a materna, com a quarta llengua vehicular, escolti'm, tot el nostre recolzament i no cal esperar la llei definitiva, sinó que ja d'entrada s'ha de plantar cara en aquest sentit. Per tant, i també l'aviso, no és un tema que potser sí que no és competències de Berga, però sí que l'educació dels nostres fills sí que ens respon a nosaltres i per tant doncs, volem que siguin educats en català. Em sembla perfecte, però vostès tenen grup parlamentari també a Madrid, si no els hi sembla també al Regne d'Espanya, doncs també el grup parlamentari de Convergència i Unió pot donar al Congrés, i això crec que no ho faran. Bueno, poder per ganes em sembla que ho farien. Doncs que ho facin. Vinga, doncs passaríem a la vota. Sí, senyor Rivera. Sí, per al·lusions m'agradaria demanar-li al regidor del PP que una mica, quan demanem educació, no només en català, sinó també educació, les consideracions paternalistes se les pot estalviar. Nosaltres tenim la mateixa edat que teníem la setmana passada i esperem doncs, que ens tractim una mica més de respecte i que s'estalvi aquesta mena de comentaris. Per l'altre, entenem que la seva feina i la del seu partit és de treballar per l'extermini del català i en aquest sentit entenem que vostè s'assumi a la campanya del senyor Verd, però sàpiga, doncs, què en pensa la gent de Berga i quin suport li dona. Bé, passaríem a la votació. Vots a favor de la proposta? Vots en contra? Amb els vots a favor de Convergència i Unió, PSC, la CUP i el vot en contra del Partit Popular, s'aprova la moció. El següent punt de l'ordre del dia és una moció presentada i que defensarà doncs, l'Assemblea Nacional Catalana de Berga per promoure el distintiu de l'ESCAT a les matrícules dels vehicles municipals. Demanaríem al representant de l'Assemblea si pot venir. Sí, sí. Si pot agafar el micro, millor per a la gent, el sentirà millor. Moltes gràcies, senyor alcalde i senyores i senyors regidors, per permetre'ns presentar aquesta moció en el dia d'avui. La moció diu el següent. L'any 2000, l'aprovació de la modificació del Reglament General de Vehicles per part del govern espanyol va comportar la unificació del model de matrícules amb l'obligació de portar com a únic identificador territorial la lletra E. Aquest fet va provocar la desobediència civil i es varen distribuir milers d'adhesius amb el CAT que van ser motiu de denúncies de trànsit per part de la Guàrdia Civil i altres cossos de seguretat. L'any 2003 es va produir el traspàs de competències de trànsit i es va notar una reducció important del nombre de sancions, però encara alguns agents dels Mossos d'Esquadra i de les policies locals han seguit posant multes que han estat objecte de queixes per part dels ciutadans afectats. Entenem que les institucions catalanes, entre elles els nostres ajuntaments, han de ser les primeres en donar exemple amb la seva actuació si volem que els nostres ciutadans i ciutadanes entenguin allò que els hi proposem. També entenem que no n'hi ha prou de promoure, mitjançant declaracions, un determinat posicionament o actuació de la ciutadania, sinó que s'ha d'anar més enllà des de les institucions públiques que tenen capacitat d'actuació política per promoure les reformes normatives necessàries per canviar l'actual situació.
Finalment, anunciem que a partir d'avui mateix l'Assemblea Nacional Catalana de Berga inicia la campanya Posa't el CAT a la matrícula, que consisteix en promoure el distintiu CAT a tots els vehicles possibles. Per aquests motius, proposem a l'Ajuntament de Berga l'aprovació dels següents acords. Primer, acordar que tan aviat com sigui possible es posi l'adhesiu CAT sobre la E a les matrícules de tota la flota de vehicles municipals. Segon, recomanar a tots els ciutadans i ciutadanes de Berga que posin el CAT sobre la E de les matrícules dels seus vehicles particulars. I tercer, donar trasllat d'aquest acord a la Conselleria d'Interior de la Generalitat de Catalunya pel seu coneixement, reclamant així que portar l'adhesiu CAT sobre la E a la matrícula no constitueixi cap infracció sancionable. Moltes gràcies. No sé si hi ha cap intervenció. Senyor Parera. Bueno, nosaltres portar el CAT a la matrícula ha sigut una reivindicació llargament demanada des de la ciutadania de Catalunya i per, nosaltres pensem que els identificatius nacionals és una cosa que no s'hauria d'imposar. Per tant, hi votarem afirmativament. Bé, ser espanyol és una cosa ben maca, ben digna i ben honorable si ets espanyol, però si no ets espanyol i t'obliguen a passar per espanyol en contra de la teva voluntat, això és una humiliació. I nosaltres celebrem que doncs, hi hagi iniciatives com aquestes que tapin amb el mapa o amb les lletres del nostre país la humiliació de fer-nos passar pel que no som, una obligació o una humiliació que es basa només en el dret a conquesta. Sí, no. Bé, el nostre part també el vot serà afirmatiu i felicitem i animem a l'Assemblea Nacional no només per aquesta campanya sinó per totes les campanyes que està iniciant i està engegant des de la ciutat de Berga i que estan tenint repercussió a tot el país. Per tant, felicitats i endavant amb la feina que feu. Passaríem doncs a la votació de la proposta. Vots a favor de la proposta? Vots en contra? Doncs som els vots a favor de Convergència i Unió, el PSC i la CUP i el vot en contra del Partit Popular. S'aprova la moció. El següent punt, ja per anar acabant el ple, de l'ordre del dia serien la donació de comptes dels decrets d'alcaldia i les juntes de govern que vostès també han tingut accés i ja passaríem a l'apartat de precs i preguntes per part del PSC. Bé, una pregunta. Ens han arribat unes quantes queixes. S'han arribat unes quantes queixes dels veïns del carrer de la Pietat i la zona de la plaça Santa Magdalena i això per la col·locació d'uns pals que limiten una mica doncs, els aparcaments que hi havia i això. Entenem que això atén una mica a les raons de seguretat, però ens agradaria que ens expliquessin una mica quines són aquestes motivacions. Bé, que suposo que... Està engegat? Sí. Bé, en aquest cas el tema ha sigut per seguretat, evidentment. No es pot aparcar allà on tothom vulgui i en aquest cas concret ha sigut també des d'una demanda des de les associacions de veïns i per tant en aquest cas el que s'ha fet és delimitar el que seria el pas de vianant amb el tema de, i el poder accedir a dintre de locals i de cases per tal que s'hi pugui accedir d'una manera correcta i que, per tant, no tinguem el cotxe allà davant. Ha sigut això. Bueno, donat que s'han posat aquests fitons, doncs és veritat que s'han eliminat uns quants aparcaments que potser no estaven correctes, però llavors el que demanem és si l'Ajuntament ha pensat en alguna alternativa per poder aparcar en alguna plaça, en algun espai. Doncs en aquests llocs no s'ha pensat res. En tot cas, hi ha aquell aparcament que pugui haver-hi en aquell aparcament que tenim a la plaça Santa Magdalena per sobre i que per tant es pugui aparcar, però no s'ha pensat allà l'aparcament. Bueno, de fet, si està, és previst aquest aparcament provisional que hi ha per sobre la plaça Santa Magdalena, també s'han fet arribar comentari a veure si es podrien passar les brigades per arreglar una miqueta, bàsicament per arbres i demés que estan entorpint una mica doncs, aquella zona. En quin sector concretament? En aquest aparcament que ha comentat. En aquest aparcament, d'acord. Que sempre anem nota, no? Gràcies. No siguem més. Senyora Alta Riba. Bé, de les zones blaves, senyor Bajona.
Bé, ja sabem que l'objectiu de les zones blaves doncs és satisfer les necessitats d'estacionament de curta durada. Això afavoreix la mobilitat i també afavoreix el comerç. Això ja estaríem d'acord. El que passa que també hem de trobar el terme just amb que no siguin un problema per elles mateixes. Aquests dies doncs, han fet una implantació d'unes noves zones, concretament totes dues han sigut al Vall. Diferenciaríem la de la plaça de l'Hotel Ciutat de Berga, que no sé si té nom la plaça encara. Ah, perdó, sí, la plaça Cim d'Estela. Bé, aquesta actuació nosaltres, o almenys i ens sembla que doncs, no es tenia prevista o l'han improvisat o a les últimes reunions que hi havia hagut amb els comerciants i tot no es havia parlat de que això anés en zona blava. Es havia parlat de que s'enquitrenava, que es feien aparcaments, això tothom ho veu molt bé. El que passa que marcar-ho com a zona blava, encara que només sigui els dissabtes com així s'ha anunciat, en aquest cas doncs, nosaltres ho veiem desproporcionat per la quantitat de zona blava que ja hi ha al Vall. Aquest dia de fet hi va haver una reunió amb els botiguers i veïns de la zona i es veu, doncs, bueno, ja li faran arribar en tot cas les seves demandes, però el que sí coincidíem és que zona blava, la proposta que seria és fer zona blava fins l'ambulatori, és a dir, allargar-la, no deixar-la fins a la Ciutat de Berga, sinó allargar-la fins a l'ambulatori, però només un cantó. És a dir, ara tenim els dos cantons de per allà on se circula en cotxe, banda i banda, zona blava, i el que es considera és que n'hi ha amb accés, que el que ha de quedar és més repartida, però doncs que un cantó sigui blanc per doncs, facilitar que els veïns, que la gent que ho ha de fer servir forçosament per anar a treballar, doncs, tingui possibilitats d'aparcament gratuït. Això, si li vull recordar, perquè en el ple del febrer o el març, no sé quan era que es van aprovar les zones blaves, li vam insistir molt en tres punts que jo diria que no els han contemplat. Un és que es potenciïn al màxim els aparcaments dissuasoris. Això potser sí, que doncs ja està bé, que el bus ja el fan arribar en aquestes zones, o no? No ho sé. En els aparcaments externs, o sigui, el del sí. D'acord, vale, aquest poder sí que l'han complert, doncs. Però el que sí que li dèiem era que estudiés un tipus d'abonament mensual per residents. S'està fent ara. Val, molt bé. I també li dèiem que es busqués la complicitat amb el comerç. I això, doncs, tampoc no crec que s'hagi buscat gaire o en principi no s'ha arribat. Això doncs, era per això, doncs, de que els comerços que tinguin zona blava a davant o no, que puguin donar tiquets perquè la gent pugui aparcar gratuïtament. Un altre tema, i aquest sí que ens ha sorprès, és el tema de pintar, perquè ho hem de dir així, unes voreres virtuals, jo en diria, sense fer obres, o sigui, les hem pintat a terra, hem pintat una ratlla i n'hem dit que és una vorera. Clar, no sé si ho hem inventat i si això es va implantant a tot Catalunya, ho tenim fatal. Esclar, si no es poden fer les obres, potser que no ho toquem. Esclar, ens han pintat una ratlla i per allà hi ha de circular la gent, fins i tot perillós, senyor Bajona. Si no es podien fer les obres, que això ja sabíem i em sembla que això ja es va arribar amb acords, que tothom ho veu bé, que s'allarguin les voreres per davant dels comerços, perquè això facilitarà que la gent hi passi i s'igualarà tot l'urbanisme del Vall. El que no podem fer és fer aquesta mena d'engendro que no sabria ni... És que no sabria, ja li dic, són unes voreres virtuals, perquè les han pintat. Bueno. Res més amb això, les zones blaves. Últim. El tema de les voreres. El tema de les voreres, escolti, li he de dir que si no les ha vist enlloc és que ha voltat molt poc.
així de clar. Escolti'm, li puc portar des de la Diputació, avui, els del Pla de Mobilitat, els redactors del Pla de Mobilitat, no en sabien res. Ens han en man, per aquest cas hem estat a mi. M'han felicitat pel tema aquest. A moltes localitats, en aquests moments, com sabem, no hi ha diner, doncs no es pot fer la vorera i es marca amb aquesta línia. Li puc explicar moltíssimes localitats i li puc portar fotografies. Li puc portar, per tant, li dic, escolti'm, no hem fet cap engendro, és una recomanació del pla de mobilitat. Evidentment que seria molt millor fer-ho amb vorera i és el que estem plantejant ara en aquests moments. Ens estem plantejant, però primer hem fet aquesta prova. La majoria de localitats, i li puc dir amb tota seriositat, que he quedat fins i tot jo parat, perquè ells ho portaven. Majoria de localitats, i no a Berga, a molts altres llocs. Perquè, i aleshores es posa mobiliari urbà i que aquí s'ha d'acabar de veure. Per exemple, en molts casos. Per tant, no hem fet cap engendro. S'ha fet una cosa que hem mirat com anava i que segurament, si això s'està funcionant, doncs, escolteu, s'hauran de fer les voreres, amb quitrà, d'alguna manera, doncs veurem com ha d'anar. Exacte. Però, per tant, això no és una cosa d'engendro de Berga. És, i li recomano, de veritat, i li puc ensenyar. D'acord? Primer. Molt bé, no, és que, esclar, aquestes, jo ho he vist a molts llocs, i fins i tot en mobiliari urbà, i li puc ensenyar. Bé, en principi, escolti'm, si no em creu, em sembla, si no recordo malament, el dia 24 de gener, que ja hi haurà una reunió convocada, que em sembla que ja n'he parlat amb vostès, pel tema del pla de mobilitat, els hi demanen amb l'equip redactor, que suposo que aquests hi deuen entendre més que nosaltres, perquè, esclar, com a regidor he de fer cas de segons quines coses diuen i en funció del que tenim. Per tant, contestat això, el tema dels tres punts que em sembla que em deia la potenciació del tema de la zona blava amb zones doncs, de poder posar doncs, pels veïns, etc. Mireu, nosaltres fa 15 dies que ho hem tirat endavant, això de les zones de baixa densitat. Les zones de baixa densitat que les hem definit en segons quins punts, hem fet arribar, doncs, o es farà arribar la gent, no sé si ja els hi ha arribat, doncs que aquells veïns puguin tenir una bonificació del 70%. Per tant, veurem. I les coses no són allò que es diu, escolti'm, és que això ha de funcionar. No, hem d'anar mirant doncs, cada 2, 3 mesos, 4 mesos, si això ens està funcionant, no ens està funcionant. Escolti'm, el tema de l'hospital, quan nosaltres vam estar amb el tema de la zona blava de l'hospital, escolti, les primeres crítiques van ser ferotges. Doncs s'hi ha trobat solució. I vostè vagi a veure avui, i millor que no hi hagués d'anar cap cotxe. M'explico. Però vagi i miri i veurà com a l'hospital ja en els punts, fins i tot l'aparcament de dalt, ja tenim molts cotxes aparcats al llarg del dia. Home, per què? Doncs perquè hem fet també un preu especial amb el que és l'aparcament de dalt. Per tant, s'ha d'anar visualitzant, les coses no són, i ens tanquem amb aquest tema. En aquest cas concret, del tema de les baixes densitat, són 6 punts que l'altre dia també es van explicar a la premsa i s'han explicat des del Passeig de la Pau, Plaça Europa, la plaça de com es diu, de l'Escola de Música, doncs diferents punts de la ciutat. Per tant, això s'està tirant endavant. Tema de comerç. Escolti'm, d'aquí 15 dies, 3 setmanes, concretament ahir, es va acabar de pactar amb la Unió de Botiguers, o Berga Comercial, diguem-ne que vulgui, doncs el tema de mitja hora de gratuïtat en funció doncs, que se'ls donarà pel tema del comerç. Per tant, des d'ahir, pactat. Escolti, que no em creu, escolti, demani vostè amb el president de l'UBIC o de Berga Comercial, que ahir es va acabar de pactar aquest tema. I per tant, segurament abans de Nadal, tot això, si tenim la logística a punt i tot el tema, ja serà vigent. El que no es pot fer és fer-ho tot de cop. Hem de veure, hem d'analitzar i hem de mirar. Hem fet això ara al passeig. Escolti'm, nosaltres estem oberts a les propostes i canviarem el que calgui. Si veiem que realment, doncs, a lo millor la marge esquerra, la part esquerra, doncs, hem de tornar a treure la zona blava en comptes de pintar la blava, la tornem a pintar blanca. Perquè les coses, torno a repetir, no són allò de dir, i tenim la raó. Mirem, tenim estudis de pla de mobilitat, intentem aplicar, ho intentem dir als veïns,
ho intentem dir en els comerços, i evidentment, sempre que fas un canvi de plans d'aquests, doncs hi ha detractors i hi ha defensors. És veritat que els primers dies això semblava que havíem ensorrat Berga, doncs escolteu, en aquests moments us puc dir que molta gent ens diu, sí senyor, nois, bueno, doncs deixem passar una mica el temps. Que s'han perdut places d'aparcament? Evidentment, evidentment, n'hem perdut 28, concretament n'hem perdut 28. Sí? Plaça de Cal Carreres, home, és que no hi hauria d'haver zona blava. Escolti'm, en aquests moments està pintat amb zona blava, però no hi vam dir. La nostra proposta era, els dissabtes, que hi ha molta gent pel tema del mercat, que hi hagués rotació. Bé, en aquests moments està pintat amb zona blava, però no hi ha encara no l'hem implementat. Mirarem què fem, però és allò d'anar-ho vient, i no és que estem improvisant, és que s'ha de mirar. Ara, nosaltres creiem, i ens diuen els estudis, que els dissabtes del dematí aniria bé de que aquella plaça sigués amb zona blava. Escolteu, doncs no ens diuen això, però creiem que no, doncs mirarem, però de moment hi estem aparcant. D'acord? Altra cosa, és que sí que i s'ha d'entendre, és que hi ha veïns en aquells sectors, i és veritat, en molts sectors, doncs que ara aparcaven el cotxe o no tenen el garatge, perquè per les circumstàncies que sigui, doncs ara en aquell sector concretament, fins a la plaça de Cal Carreres, pràcticament no poden aparcar, deixar-lo sempre. M'explico? Ah, doncs estarem estudiant i ho mirarem i no ens tanquem en banda, i si ens presenten la proposta l'estudiarem, l'analitzarem i mirarem què fem. Ara, per això he començat pel final, perquè dic, escolti, és que això no ho hem inventat nosaltres, això de la línia. Hi ha molts llocs. I, escolti'm, li emplaço, ja sé, el dia 24 de gener. D'acord. Li demana. Li agafo. Gràcies. Bé, jo ho havia vist amb carril bici, perquè sí que sembla un carril bici, però no amb un peató marcat. Doncs s'està fent a moltes localitats. Escolti'm, avui, concretament... M'alegro que seguim pioners en alguna cosa. Avui ens han portat una foto, d'ells que hi han treballat, Pineda de Mar, Masnou, si no recordo malament, Tordera, a molts llocs d'aquests. Ara no em faci dir exactament. De tota manera, les propostes que li dic no és que no... O sigui, és per millorar, Evidentment. Li diem per millorar, no per res més. Després el creurem, sí que el creurem, quan ho faci, m'entén? Des del febrer que li vam dir que ho fes. Doncs si van signar ahir, jo me n'alegraré molt i ja estarà bé. Aquesta és la voluntat de que es millori. I també li dic que el tema de l'hotel, de davant de la plaça de... Com li dieu? Plaça Cim d'Estela. No me'n recordo aquesta plaça. No està, o sigui, en els documents que vam aprovar al febrer no estava contemplada. El que passa que és una zonificació, evidentment no estem zonificant només, per exemple, diem el passeig de la indústria, però és una ala, aviam, en aquest cas concret es pot entendre. No estem dient, el que no podríem fer és posar zona blava, per dir d'una forma, a la Vall-llan, perquè això sí que no ho hem aprovat, que ha marxat. Però el passeig de la indústria és, com podríem dir-ne, queda dintre del passeig de la indústria. Això és el que diuen els tècnics. Home, escolti'm, en aquests moments... Sí, està bé, però... Escolti'm, en aquests moments... S'ha pintat de zona blava, és aparcament gratuït, o sigui, és aparcament lliure. Sí, una altra cosa, permeti'm, comuniqui-ho. Escolta, ja posarem... Comuniqui-ho. Bueno, home, ja... Perquè, esclar, que la gent... No, esclar, és que la gent que busca els parquímetres, l'altre dia em va dir, home, és que els han posat molt lluny. Bueno, clar, però això, és que buscaven els parquímetres a dalt al vall, buscant els parquímetres de la plaça Cim d'Estela. D'una anècdota... Els d'aquí sabem que encara no s'ha implantat, escolta, que només val dissabte... Escolti'm, aquest tema s'hi posarà. Hi ha una P... concretament el sang, no, és que ja hi ha la P, no, escolta, jo he dit des de fa 8 dies, escolteu, fem i que digui aparcament gratuït, perquè jo, ja m'ho han comentat, que alguna gent que ve de fora, aleshores busquen el parquímetre.
Però o aparca en, el tros, escolti, que no està, no que no està aquí trenat. No en fem un escarafall de tot. No fem escarafall. Escolti, si li diem, sí, tampoc no s'ho agafi tan malament. No, jo és que no m'ho agafo malament. Jo dic, com? Em sembla que la plaça de Cal Carreres... Ni escarafalls no. Ni res. Escolti, em sembla que la plaça de Cal Carreres en aquests moments, i li dic amb seriositat, ha millorat moltíssim. Sí, crec. Hi estarem d'acord. D'ordenació. D'ordenació, hi estem d'acord. Però perquè... De vegades ens diuen, escolta, és veritat, hi hem de posar un rètol d'aquests. Hi ha la P i els tècnics em diuen, no, és que com que hi ha la P ja es veu. No, escolti'm, posem-hi aparcament gratuït. Sí. Però tampoc no tota la gent va allà i diu, escolti, és que els parquímetres són molt lluny. No, hi ha hagut algunes persones, se'ns hi ha trobat, i jo no és que m'enfadi absolutament. No. Però jo dic, escolteu, les coses són per millorar. Sí. I em sembla que aquella plaça... Ho dic amb sinceritat, vull dir, ha millorat moltíssim. Sí, sí. Sí o no? Això crec. Sí. Ara, i segurament hi ha alguns punts que els hem d'acabar de millorar. També recordo que en el ple del febrer o el març, no sé quan vam aprovar les zones blaves, li dèiem que de tant en tant fessin una valoració de les zones blaves. És que la fem. Que ens la això... fessin, doncs, perdó, afegim, que ens la feu arribar. Ah, és una altra cosa, ja li farem arribar. D'acord. També li dic que l'endarreriment aquest que vostè està denunciant ara o està dient del febrer cap aquí, si recorden, moltes vegades dèiem que estàvem esperant la implantació dels nous parquímetres, perquè aquest tema de la bonificació del 70% en veïns, aquí la carta que s'ha transmès, o si no, han arribat, si no les han rebut, les han de rebre, doncs han de donar d'alta el seu vehicle i llavors mitjançant l'aparell les matrícules del vehicle s'entraran al sistema i llavors quan un vulgui la bonificació haurà d'entrar la matrícula del seu vehicle al parquímetre per tenir la disposició per tenir la bonificació. Per tant, això també ha sigut degut a que, si no recordo malament, va ser el setembre, octubre, que es van instal·lar els nous parquímetres, i fins que això no ha estat instal·lat no ha sigut possible de tirar-ho endavant. Igual passa també amb la bonificació i tot plegat. Bé, un altre tema, canviant. Miri, hi ha hagut una adjudicació dels centres que impartiran els cursos de sensibilització i reeducació viària a Catalunya i veiem que Berga no se li ha concedit, segons ens ha arribat. Això són doncs quan la gent perd els punts, són els centres on poden anar a fer la formació necessària, que són les autoescoles, doncs per tornar a guanyar aquests punts. Bé, la sorpresa li dic perquè no ens l'han concedit perquè no s'ha demanat. Això ho ha de demanar l'Ajuntament, ha de demanar poder entrar en aquesta... que el Servei Català de Trànsit adjudiqui que la ciutat té capacitat per fer aquests cursos, i se n'han donat 38 lots, entre les quals hi ha les capitals de comarca, la majoria, entre elles Solsona, Ripoll, la Seu d'Urgell, Figueres, i Berga no hi consta. Ens sap greu perquè hem perdut una altra oportunitat i les autoescoles d'aquí Berga no podran fer el servei de prestació per recuperar els punts. Mira, la veritat és que no és la primera notícia. En aquests casos concrets nosaltres estem fent temes de seguretat viària per part de la policia local amb el Servei Català de Trànsit, ja no sé quants convenis, i aquest, la veritat és que és el primer dia que si ho hem de demanar des de l'Ajuntament. Però concretament em sembla que ara em comunica l'alcalde que dimecres hi ha el director del Servei Català de Trànsit aquí, i per tant li demanarem. Doncs faci-li arribar perquè tenia entès que això em sembla que era a través de les autoescoles i concretament el RAC. Tenia no, entès. Concretament el RAC no, el RAC no. Des de que jo sóc regidor aquí de governació que fa 5 anys i escaig, la veritat és que mai se m'ha comentat per part de la policia local, ni m'ha arribat, li puc ben assegurar. Sembla que ha canviat. Primer l'adjudicació era directament al RAC i ell doncs, feia, però això però... ha canviat de fa un any o dos. Miri-ho a veure que si poden fer alguna cosa, aviam si es pot revocar aquest... Nosaltres en aquest cas, si ens hagués arribat alguna cosa d'aquest tipus, evident, ho haguéssim demanat, perquè això només és omplir doncs, el paper, sí, i fer la demanda, no? M'imagino. Li he de dir que és la primera notícia que tinc, o que tenim, perdó. Bé, una altra cosa és el tema de la Casa de la Patum. No.
Aquests dies ha sortit doncs, a la premsa que s'ha encarregat i s'està redactant un tercer projecte de la Casa de la Patum. Nosaltres doncs, ja sabeu que nosaltres havíem defensat i així ho vam proposar doncs, un primer projecte que es va aprovar i que es van buscar era un projecte molt ambiciós que en dèiem el Centre d'Interpretació de la Cultura Popular Catalana, res a veure al nostre entendre amb la Casa de la Patum, per concepte vull dir, i que doncs, era un projecte que anava lligat amb el desenvolupament de la zona nord de la Rasa dels Molins. Es va desestimar aquest primer projecte, se'n va fer un segon i doncs, com que aquest segon sembla ser que no es podrà portar a terme, doncs, s'han rebaixat les pretensions i passem al tercer. Li volíem demanar que ens expliqués aquest tema i el que ens preocupa més és els 600.000 euros de subvenció que depenen d'això, aviam com està, en quina fase es troba i doncs, que esperem que no es perdin. Aviam, el projecte que es va parlar i que s'ha parlat, com ho ha explicat vostè, primer era un, que econòmicament doncs, era inviable que l'Ajuntament pogués assumir el cost d'aquella despesa, inclús mirant en altres administracions, Diputació i Generalitat, ells mateixos ens van manifestar que no podrien assumir el cost d'aquella despesa, ja li parlo de l'inici, i això, doncs aquell primer projecte va tenir un cost molt, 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 molt elevat. Sí que nosaltres vam encarregar un nou projecte per fer una licitació per emplaçar-lo aquí a l'Ateneu. També parlant amb diferents administracions i també veient la necessitat que des dels diferents sectors, sobretot de promoció econòmica, turístics i comercials d'aquí de la nostra ciutat, reclamen com a punt vital que es pugui tenir un espai per exposar la Patum, el que es va decidir, es va parlar en aquell moment, és de fer un projecte de rehabilitació només del que era l'edifici de l'Ateneu. Per què? Perquè ens trobàvem una dificultat d'assumir o de tenir a disposició els diners suficients per comprar l'edifici del costat, tot i haver-hi un contracte d'acord entre les dues parts, però s'ha de pagar aquest contracte, si no tens els diners no ho pots fer, i llavors doncs, es va limitar només el que era l'edifici de l'Ateneu en una primera fase, però sí amb la possibilitat de que s'ampliés i que es disposés inclús del mateix projecte o de la mateixa argument museològic que vostè exposava. Pel que fa referent als 600.000 euros, que serien 480, si no recordo malament, perquè una part ja... No, 540, que una part ja s'han cobrat, sí que el Ministeri d'Indústria doncs, en aquests moments no està en disposició, perquè doncs, les ordres, les directives que reben des del Departament, des del Ministeri d'Hisenda, és que no es renovin cap d'aquests convenis, que el renovin o que es prorroguin, tot i que el mateix conveni ho acorda. Però sí que es deixa la porta oberta doncs, de cara al 2013 de que això sigui possible via nou conveni o via pròrroga del mateix. Si vol que li digui la veritat, d'esperances tampoc en tenim moltes. Ara també li dic que per poder cobrar 600.000 euros ens n'hem de gastar vora 4 milions d'euros, em sembla que faríem un mal negoci, també en aquest sentit. Per tant, doncs, aquest és el que... Què passa amb això? Doncs que s'ha de justificar, segons conveni, en aquest sentit, s'han de justificar 3 milions i mig d'euros, que sí que podríem justificar 600.000 euros per diferents actuacions que s'han fet de la Patum, que s'han fet en el cas d'equipaments o de restauracions de la Patum, que sí que els podríem arribar a justificar, però no podem justificar els 3 milions i mig d'obra realitzada i d'obra executada. Per això s'està treballant amb la pròrroga o amb un conveni encetat que des dels tècnics, des del cap d'infraestructures del departament, ja no dic des del gerent, sí que ens han dit que ara no és possible la pròrroga, però sí que de cara al gener es poden obrir diferents portes per poder solucionar aquesta problemàtica. Per tant, estem a l'espera que el gener se'ns doni una resposta en aquest sentit. Però aquest projecte que s'està... Aquest projecte que s'està redactant ara és un projecte de rehabilitació i reforçament de l'estructura de l'edifici actual. No s'està... De l'edifici de l'Ateneu. De l'Ateneu, sí, sense l'ESCAC, diguem. De moment sense l'ESCAC, però amb la possibilitat de que contempli que si en un futur no molt llunyà podem tenir a disposició de l'ESCAC, doncs sí que s'inclogués l'ESCAC o es pogués tirar endavant d'aquesta manera.
però aprofitem alguna cosa del segon projecte o no, és partir de zero? No, és rehabilitació. El que aprofitem és l'edifici i el que s'ha plantejat el tècnic, és aprofitar l'edifici, reforçar l'estructura, fer-lo amb sales visitables i també amb la possibilitat i amb la viabilitat de que Generalitat i Diputació puguin assumir també el cost d'aquest edifici per tenir una sala donada a l'urgència que se'ns demana. Sí que tots voldríem el projecte inicial, però ja se'ns ha dit i sabem, i en aquestes circumstàncies, que gastant-se 3,5 milions, 4 o 4,5, difícilment trobaríem finançaments, perquè li poso com a exemple el mateix Museu dels Castellers, que també teníem previst doncs, de fer un edifici nou i també havíem fet el seu gran projecte per fer-ho d'aquesta manera, doncs, tant des de Generalitat com des de Diputacions de Tarragona també se'ls està dient que ubiquin això en una rehabilitació d'un edifici, perquè amb rehabilitació, amb disminució del cost, sí que es pot fer realitat aquestes exposicions, i en el cas de la Patum ens estem trobant amb el mateix. Sí, volia recalcar en tot cas de que en el primer projecte que vam plantejar i vull recalcar precisament que es va fer un esforç de consens de tots els grups i que es va treballar conjuntament i que es tenia clar des de bon principi que havíem d'anar per aquí. En tot cas, veig que en aquest tercer doncs, no hi ha hagut aquesta voluntat de fins a partíceps del que és el projecte ni informar-nos. No, el projecte no pateixi, quan el tinguem se'ls informarà degudament. I res més, una cosa molt curta ja, perdoneu. Pel regidor Begues de Fires, s'ha anunciat pel 8 i 9 de desembre la Fira de Nadal. Només li volia fer el comentari de que el dia 9 no es pot obrir, o sigui, els comerços de la ciutat no tenen permesa l'obertura. En tot cas, les fires entenem que han de ser un motor de desenvolupament del comerç. Si es programa una fira, entenem que s'hauria d'haver programat en dies que el comerç pugui obrir, no en un dia que pot estar tancat, o que ha d'estar tancat, vaja. El fet d'aquesta fira també és un tema de caire molt local i les que hi participen són moltes entitats. Senyor Camps, sí. Bé, primer terme puntualitzar-li que no tots estàvem d'acord en veure façanes de vidre per aquí a la plaça Sant Pere i que ens alegrem molt que el museu aquest mantingui l'edifici de l'Ateneu. En tot cas, voldria fer un parell de preguntes. La primera és pel regidor d'Obres i Serveis. Aquest darrer any hi ha hagut un augment important de les tarifes de l'aigua. En un principi nosaltres ja ens sembla bé, l'aigua és un bé escàs i una de les maneres de controlar-ne el consum seria aquesta. El que passa que ens ha arribat que això ha donat peu a gent que han tingut consums elevats, doncs a uns augments importants de les tarifes. M'agradaria saber si es va fer algun tipus d'avís o alguna cosa més enllà de les simples exposicions públiques d'aquests preus per evitar possibles històries d'aquestes. Avisos no se'n van fer, ja li contesto jo pel coneixement que en tinc. També li dic que aquest augment va ser donat a que l'ACA va ser qui va aplicar determinats impostos i l'ACA mateix també hi va haver una variació de trams que alguns que tenien consums elevats van saltar de tram i això va fer que hi haguessin diferents sorpreses. Això és un dels temes i un dels advertiments que sí que hauríem de notificar a la concessionària perquè en ocasions futures l'usuari no tingui aquestes sorpreses quan miri el número de compte. És que, és això, ja li dic, a nosaltres ens sembla prou bé, vull dir, entenem que l'aigua és un bé escàs i d'alguna manera o altra s'ha d'anar a regular, però si la concessionària s'hauria de fer càrrec d'aquesta certa difusió, doncs seria millor perquè ens estalviaríem algun tema d'aquests. La següent pregunta és per la regidora senyora Medina. Ens ha arribat que les classes de prepart s'estan fent a l'escola Xarxa i m'agradaria saber si és cert i si, en cas que sigui cert, si es respon a algun tema puntual de que no hi ha disponibilitat de locals municipals o alguna... Si ens en pot fer 5 cèntims, sisplau. Sí, té raó. S'està fent de manera puntual degut a que s'estan fent unes reformes a dins del CAP Berguedà, de l'ambulatori,
i ara doncs, no hi ha un espai adient doncs, per fer les classes prepart. Un tan bon punt s'hagin acabat les reformes i les obres, es tornaran a fer un altre cop a l'ambulatori. I en tots els locals de l'Ajuntament no hi havia possibilitat de poder fer això? No. Abans s'havien fet en algun local de l'Ajuntament, però en el local que es feia, doncs, degut a un problema d'infraestructures, doncs no es podien fer. I degut a això s'està fent allà. A veure, es necessita un mínim d'instal·lació perquè s'han de posar unes colxonetes, tota una sèrie de coses que no podia ser i s'estan fent per això. Es va buscar un lloc doncs, que estigués a dins de Berga. En alguna altra ocasió que ens havíem trobat a ser algun problema s'havia anat fins i tot al consultori d'Avià, però el que s'ha intentat és que les dones no es tinguessin que desplaçar del nostre municipi. I aquesta és la raó. I això entenc que és per aquests equips, per les colxonetes i aquestes coses, però exacte. Això es deu haver desmuntat la sala que hi havia a l'ambulatori i es deu haver traslladat aquest material a l'escola. O s'està utilitzant material de l'escola? Això no li sé dir, això li sabria dir millor la coordinadora d'aquest servei del PACI. És que ho dic perquè si ha sigut aquest el cas, home, humilment, no conec a fons les necessitats pormenoritzades d'això i tampoc tinc ara un coneixement molt detallat dels locals municipals, però sí que entenem que pot representar un cert tracte de favor que representa una mica un tema d'una certa publicitat per aquesta escola, comptant que tenen una preescolar. No? Però disculpi, a veure, aquest servei no és un servei que tingui res a veure amb l'Ajuntament, Vull dir, a veure, això és un servei que és de l'Institut Català de la Salut, és una educació comunitària, i s'està fent allà, igual que ara, un altre tipus d'activitat comunitària, com és el pacient expert, s'està fent en unes dependències de l'Ajuntament. Per què? Doncs perquè aquest tipus d'activitat comunitària, doncs, en les dependències que té l'Ajuntament, es poden fer sense cap problema. Vull dir que no és cap tracte de fer-ho ni molt menys. Bueno, però en tot cas penso que sí que una certa influència des de l'Ajuntament amb el Servei Català de la Salut crec que es podria haver fet. Bueno, en tot cas era aclarir aquest tema, ja està, d'acord? I torno a repetir que és puntual. No, millor. També és d'agrair que si una escola doncs, et deixa els seus espais per poder fer aquestes classes i em sembla que no reben cap prestació, i em sembla que també és d'agrair doncs, per optimitzar equipaments i infraestructures. Òbviament, però probablement inclús, ja no sé les escoles públiques, però potser inclús alguna altra privada hagués pogut tenir-hi aquest interès, no ho sé. En tot cas, per això ho dic, per evitar aquestes suspicàcies, penso que hagués estat millor intentar cercar una solució dintre els molts locals de l'Ajuntament que n'hi ha que no es fan servir. Res més, Perdó. Només a veure un altre fet, vull dir, no sé si hi ha vist informació que ara s'estan fent des de l'Ajuntament en col·laboració a la Diputació uns tallers de cuina, que això sí que és una activitat que es promou des d'aquí i precisament s'està fent en una escola pública, l'Escola Sant Joan. Vull dir que en aquest sentit, vull dir, de favoritisme res. Sí, per acabar, preguntes sobre el tema pressupost de si tenen previst quan el faran, també perquè ens puguem organitzar una mica el tema dates, si ens passaran algun esborrany o alguna cosa perquè puguem analitzar en temps, si es convocaran els diferents patronats perquè no ens trobem sempre amb els informes, no? Que el procediment que seguim no és el correcte. Els patronats ja s'han aprovat, l'únic que falta tots és el de l'hospital. És l'únic que falta. I passarà abans. Sí, no sé si estava previst convocar l'aviat quan es tingui la documentació i el dia 11. En principi està previst el dia 11 per aprovar pressupostos de l'hospital patronat. I el ple, si les segons recomanacions tècniques, no de l'Ajuntament sinó exteriors, que això es va explicar a l'última comissió informativa, se'ns recomana que s'aprovin després del 15 per diferents regulacions o diferents aclariments que des del govern de l'Estat doncs, s'han de fer, i la intenció és de fer-ho aquella setmana de l'última abans de Nadal, del 19, això és el que està reservat el 19. Per tant, hi ha temps, la feina nostra està feta i jo crec que en pocs dies vostè rebrà un primer esborrany perquè se'l puguin mirar. El que fa aclarir és si tècnicament o segons recomanacions que se'ns facin de diputacions, si ho farem el dia 19 o no, perquè encara ahir teníem notícies de la mateixa diputació que la cosa no estava quedant clara.
No, més que res també per això, perquè encara que no sigui definitiu, si ens poden fer arribar alguna cosa per poder analitzar. Sí, sí. Això aviat ja esperem que se'ls ho arribi. A més, el compromís va ser que el tinguéssim en temps per abans d'aprovar. No sé, no? Doncs donaríem el plet per acabat. Moltes gràcies.